Darrerament he tingut l'oportunitat de poder compartir moments molt especials amb veritables artistes, pintores que pinten sense veure o bicipredicadors amb incontinència creativa. Ara estava a punt de conèixer un artista que, a pesar de no estar en actiu, estava segur que em sorprendria. Anava a passar un matí amb Maria Rosa Aracil. Acompanyat pel seu fill, reconegut escriptor famós per la seva Revolució de les Mariposas, he conegut una persona encantadora i que posseeix una vitalitat admirable. I, tot i que la direcció del Casal de Gent Gran del Baix Guinardó va triar un espai totalment inadequat per l'exposició, la Maria Rosa estava molt agraïda per tenir l'oportunitat de mostrar la seva faceta artística mitjançant aquesta nombrosa col·lecció d'obres de petit format. Ens va poder explicar que durant una dècada i sota la supervisió de la prestigiosa professora Catalina Trujol va treballar la seva obra amb esmalt al foc. Una tècnica mil·lenària que consisteix en escalfar una placa de coure coberta d'esmalts vitrificables a temperatures superiors als 780 graus. Just a whisper of steam on the crest of a dream while I walk in. Gràcies a les seves explicacions, he pogut saber de la seva dificultat, donat que cada retoc suposava una nova entrada de la peça al forn, fent que el procés de creació de cada obra fos molt lent. Sheltered and safe, hidden and concealed, your timid face never was revealed, shaded from the light, tepid and so slight. Shake off the dust, wipe away the years. Un matí inoblidable que va acabar amb un relaxant passeig on vaig conèixer aspectes més personals que van fer que em qüestionés si era artista per l'obra que havia pogut admirar o si ho era pels fills que havia criat i dels que tant presumia. You're a memory now. You're all faded and brown. You're just namelessly hung on the tip of my tongue. Us puc ben assegurar que aquesta dona nascuda a Gràcia és una d'aquestes persones que deixen empremta. You're just dust on